Hola, em dic Elisabet Barceló i participo en el programa Erasmus for Young Entrepreneurs. Estic fent una estada de 5 mesos a Holanda, a Rotterdam, a l'estudi Casanova Hernández Arquitecten. Jo soc arquitecta i aquesta estada em servirà per poder obrir el meu propi despatx d'arquitectura. Estic finalitzant la meva estada i durant tot aquest temps he pogut participar en tota mena de projectes d'arquitectura, projectes de recerca d'urbanisme, he pogut assistir a reunions, visites d'obra i col·laborar en tota mena de tasques de gestió del despatx. Tota aquesta experiència m'ha donat una visió molt àmplia de l'arquitectura, ja que m'ha permès participar en altres tipus de projectes. A nivell personal, aquesta experiència ha estat molt positiva perquè he pogut conèixer gent d'altres cultures, no només gent d'Holanda, sinó també gent d'Àsia, de Nova Zelanda, perquè aquest despatx és un despatx internacional. També he pogut millorar el meu nivell d'anglès a nivell professional i el fet de viure a Rotterdam també li dona un valor afegit perquè és una ciutat que té molts despatxos d'arquitectura i això fa que durant l'any s'hi duguin a terme exposicions, conferències sobre arquitectura. També és una ciutat que té molts exemples d'arquitectura contemporània i el fet de poder-los visitar és molt enriquidor. Recomano a tothom que vulgui començar un projecte personal que s'apunti en aquest programa perquè et dona les eines i l'experiència per poder-lo desenvolupar.